No hi hauria ni camisetes, ni jerseys, ni... Fernando! Què? T'agrada o no? Sí. A menys, no m'agrada de vegades. Bon dia! Diré com se diu, Manya. Com se diu? I com fa? Com fa, Manya? Com fa, Catalunya? Thank you.
Thank you.
Ei, on lo té, eh? Darrere. Darrere, per què? Per sol? Ja, ja ha entrenat, ja.
Lo carmelo lo reserva, va. No, tanco, tanco yo. Coche escoba. Coche escoba. Primer que tot, donar-te les gràcies, donar-vos les gràcies per haver vingut i m'agradaria que m'expliquessis una mica què tal la sensació, no, de viure els tres tombs des d'aquesta perspectiva. Doncs molt bé, ha sigut una experiència molt gratificant i la col·laboració del poble, com cada any, ja sabeu que sóc d'aquí i això és un tres tombs molt emblemàtic. Volia preguntar-te que si acostumeu a anar a altres pobles o a viure experiències semblants en aquesta? Sí, normalment on se fan tres tombs pues anem sortint. Demà tenim una altra sortida, diumenge tenim una altra, o sigui que estem en una època de constant de sortides a tres tombs. Molt bé, pues moltes gràcies i que vagis genial aquest cap de setmana. Moltes gràcies, igualment a vosaltres. Que vagi molt bé. Visca Sant Antoni! Thank you.
Marta, què ens portes aquí? Què són això? Tortugues. Són tortugues? Sí. I què tenen nom, aquestes tortugues? Com s'hi diuen? Chiu i Antonio. Chiu Chiu i Antonio. Molt bé, doncs moltes gràcies, Berta. Bon dia, Aina. Bon dia. Explica'm, què estàs fent aquí avui a la plaça de l'Església? Bueno, pues com sempre, estàs sonant els tres toms després d'haver dormit una hora i mitja aquí a venir els animals ja per tot l'any. I tu, què has portat a venir? Portat un roquet de lloguer aquest any i també el gos. Molt bé, i com és que has portat un roquet de lloguer? Això vol dir que correràs? Això vol dir que avui sortirem de la sortida. Si arribem o no és una altra cosa, si demà correm també és una altra. Dic, però avui correrem. Pues molt bé, Aina, pues moltes gràcies i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres. Bon dia, Miquel. Bon dia, Laia. Explica'm, què estàs fent aquí avui a la plaça? Els tres toms intentant domar el roquet. Com és que el vols domar aquest roquet? Bueno, vull dir, domina-me a mi, vull dir realment, però bueno, s'intentarà per després intentar fer córrer. Això vol dir que avui correràs a les curses de la Font Xinxella? Sí, en un principi sí, avui sí. I què tal les sensacions? Bueno, difícils, perquè és difícil de domar i a mi, bueno, jo crec que em tirarà ràpid, eh? Pues no sé, intentarem que no. Molt bé, doncs moltes gràcies i molta sort, Miquel. Gràcies a vosaltres. Bon dia, Niol. Hola. Explica'ns, què portes aquí? El ruc, que és de Manya. És Manya i és vostra? Sí, és de meus cosins. I enguany correràs amb la Manya? Sí, sí. I què, quines sensacions tens? Estàs nerviós? Com ho vius? Bueno, sí, abans de tot de començar a córrer i tot, nervis, però quan ja estàs corrent ja se te'n va. Molt bé, i avui has vingut als tres toms amb la Manya? Sí. I ja li has donat l'esmorzar o no? Sí, sí, he donat el pa. Molt bé, doncs moltes gràcies, Aniol. A vosaltres. Bon dia, Aida. Bon dia, Laia. Quines són les sensacions que ens pots explicar dels tres toms? Bueno, a mi personalment és l'acte que més m'agrada, juntament amb l'ansa de la foguera,
perquè bueno, tinc gosset i la veritat que el disfruto molt. No sé, tinc moltes ganes. Ahir va ser la vespre de Sant Antoni. Com se preparen aquests dies? Bueno, ahir no vaig poder sortir perquè treballava, però bueno, crec que tothom d'aquí d'Escó encara hem moltíssimes ganes, ja sense mascareta, sense restriccions, poder tornar a sopar a la plaça i crec que això, que tenim moltes ganes i a disfrutar-ho. Molt bé, doncs que acabis de gaudir unes bones festes de Sant Antoni. Gràcies, vosaltres també. Què ens portes aquí? Què són això? Tortugues, Anna. Són tortugues? Sí. I què tenen nom, aquestes tortugues? Com s'hi diuen? Com s'hi diuen? Xiu-xiu i Antonio. Xiu-xiu i Antonio. Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies, Berta. Què has vingut a fer avui aquí a la plaça de l'Església? Los Tres Tombs. Sí. Que tu passes bé quan vens als Tres Tombs? Sí. I que portes a venir alguna cosa? Sí, un conill de juguet. Ah, sí? Me'n pots ensenyar? I com se diu? No li he ficat nom. Vale, doncs moltes gràcies, Coralí. Adéu. Bon dia, Hugo. Bon dia a tots. Avui celebrem el gran dia de beneir els gossos. I tu explica'ns, què has portat a beneir? Pues a Canela. I Canela? Qui és la Canela? Pues una coseta petitona que és de color blanquet. I qui te la va portar a Canela? El Pare Noel. I estàs molt content? Sí. T'agraden les festes de Sant Antoni? Claro que sí. I quan siguis gran correràs amb un roquet? Sí! Molt bé, doncs moltes gràcies, Hugo. Sí. Que vagi bé. Vale. Thank you.
dia, Marta. Hola. Què estàs fent aquí a la plaça de l'Església avui? A portar el gos. Quin gos portes? Explica'ns. El Duc. De qui és el Duc? El Duque i el Gaga. Molt bé, i explica'ns com estàs vivint aquestes festes de Sant Antoni. Molt bé, bé. Faràs tot el circuit, els tres tombs o solament un trosset? No, tot. I després a la part dels cavalls. Enguany correràs? Molt bé, Marta, doncs moltes gràcies. A tu. Bon dia, Paula. Bon dia. Què estàs fent aquí a la plaça de l'Església avui? Els tres tombs a beneir la bimba. És la primera vegada que surt la bimba a beneir? Bueno, no, la meva primera vegada sí, però l'any passat la va portar Pau sí. I Jordi. L'any passat va ser el debut. I què tal? Com vius l'experiència de portar una gosseta com la bimba a beneir? Bueno, no, és molt emotiu, no? Perquè veus tota la gent del poble, totes les mascotes del poble en un dia tan assenyalat, i si més afegim que per fi, tot i que l'any passat els tres tombs se van fer, per fi ja és tot normal i corrent com era tota la vida, doncs molt emocional, la veritat. Molt bé, Paula, i explica'ns, enguany correràs amb un ruc o no? Pues no, perquè treballo, però la intenció està bé, però no, de moment no, aquest any no. Bueno, doncs esperem que la pròxima, que l'any que ve, tinguis molta més sort i puguis córrer. Aviam. Bon dia, Noa. Bon dia. Què estàs fent aquí a la plaça de l'Església? Pues vaig a beneir a la Menta. Qui és la Menta? El meu gos i el de Matieta. Com se preparen aquests dies de Sant Antoni? Molt emocionants i vivint-ho a lo màxim. Molt bé, doncs moltes gràcies, Noa. De res, adeu. Estava buscant, eh? I m'ha portat aquí. Vaig parlant callat.
tinc un espai. No vaig a l'altre. Mira que tenim, un munt de pa. Mira, Blanc. No he agafat a ningú més que a tu. Està bo, eh? Espera, però quan s'hi de traure la tapa. Ara. Ara, ara. Bon dia, Agnès, explica'ns que, bueno, veiem que enguany estàs vivint a Sant Antoni des d'una altra perspectiva. Sí, hola, bon dia. Doncs sí, aquest és el primer any que, bueno, que se viu una mica diferent, però bueno, serà, segur que serà superespecial. Bueno, serà molt diferent perquè jo sempre he estat amb les, a les curses, amb el company de Pepo, amb els cavalls, aquí cap allà, i he sempre estat a la sortida. Aquest any amb ell, doncs, no podrà ser, per precaució i tot, però bueno, que segur que també ho viurem, doncs, també molt divertit i molt guai i molt especial. Pot ser que ens dediquis alguna carrera al carrer dels Clots? Bueno, aquest any ho veig molt complicat, perquè encara no estic recuperada al 100%, i... però l'any que ve ja vam parlar que igual l'any que ve correrem amb el cavall. Molt bé, doncs moltes gràcies, Agnès, i que vagi genial aquest Sant Antoni. Moltes gràcies, que Sant Antoni molt guardo.